fer aquest record especial a tots aquells que de manera voluntària estan ahí per cuidar el seu territori, per tindre aquesta relació en el seu entorn, en la naturalesa que ens envolta, i que jo penso també que la pandèmia ha servit un poquet per a aquesta tornada a la naturalesa, per a que pensem, per a que reflexionem que tan important és cuidar el nostre planeta per passar-lo a les generacions futures, i ells es donen aquesta lliçó contínua, constant, d'aposta per la protecció de la natura, per aposta per la protecció del seu territori,